Comencem ja, que anàvem justos de temps, ara ja no anem tan justos, per lo que després us explicarem coses de la segunda ola, por decirlo de alguna manera. Jo, malauradament, aquest 2020, jo crec que passarà a la història com l'any de la pandèmia del Covid-19, que ho ha arrasat tot com un tsunami. Per un costat, el principal, les persones que l'han patit, especialment els nostres pacients, que són aquells que són més vulnerables, però també el sistema sanitari, que ja de per si està molt tensat, i això ha suposat una sobrecàrrega de treball i emocional molt important als professionals. A mode així de repàs una mica per veure la magnitud del problema, aquest dilluns me sembla que va ser que vam arribar a 50 milions de persones infectades al món i a Catalunya ja portem més de 240.000 persones infectades, 26.000 ingressos i, el pitjor de tot, més de 7.000 persones que han mort per la Covid-19. I si parlem una mica de dades de professionals sanitaris, no és que hi hagi molt, però hi havia dades del Col·legi de Metges d'aquest estiu que parlava que més de 10.000 professionals havien estat infectats. Llavors, quan preparàvem el webinar, que vol ser un punt de trobada de coneixements que hem anat adquirint durant aquests 7 mesos de pandèmia, han sorgit molts possibles temes, però ens vam decantar, com heu vist, en 2 grans blocs, que és els que ens presentem avui. Per un costat, volem abordar un dels temes que més ens ha preocupat aquests mesos, sobretot en aquest context de saturació d'hospitals, saturacions d'unitats de cures intensives, que ha sigut la presa de decisions i la prestació equitativa i justa de l'atenció a les persones d'edat avançada, tema que ja de per si és complex i en temps de pandèmia encara més. I havia de ser l'última ponència, però com veureu serà la primera. Posarem en valor, en la ponència de la doctora Arenas, projectes que busquen alternatives terapèutiques, que crec que són de vital importància, sobretot en aquests pacients més grans i més vulnerables, que per les seves circumstàncies han desestimat tractaments més agressius. Què més els hi podem oferir? I llavors, en el segon bloc del webinar, volem donar veu a les persones. Aquests mesos hem treballat de manera molt frenètica, sovint sense poder escoltar realment l'experiència de les persones involucrades, els pacients i els professionals. Per això, en aquesta segona part, comptarem amb un pacient, com veureu, molts de vosaltres el coneixeu, un pacient metge, i una professional infermera que han estat de primera línia assistencial perquè ens parlin de la seva experiència i que ens pugui servir per crear un debat constructiu de tot el que hem i estem passant. Donar les gràcies a tots els que us heu connectat per ser avui aquí, sobretot els ponents, perquè som conscients que en aquests moments, i com veureu, hi ha hagut un canvi d'última hora que mostra aquest esforç afegit que esteu fent per poder estar avui aquí. Per culpa d'aquesta situació hi ha hagut una persona que no es pot connectar. Ara us ho explicarà l'Ester. Donar també les gràcies a l'Acadèmia pel seu suport humà i tècnic per haver pogut organitzar el webinar. I abans de donar-li pas a l'Ester, recordar-vos que tothom ha de tenir els micros apagats i que si voleu fer preguntes, després de cada bloc donarem un espai per poder-les contestar i llavors les podeu anar escrivint aquí al xat aquest que teniu aquí a la dreta i nosaltres les anirem recollint i llavors els hi passarem als ponents. Bona tarda. Tal com ja vam intentar reflectir el document de posicionament de la Societat Catalana de Geriatria enfront de l'actual situació de crisi per la pandèmia de la Covid-19, accessible a la pàgina web de la Societat i a la newsletter del setembre, tots vam trobar-nos i ens trobem en una situació molt crítica i difícilment imaginable, on necessitàvem unificar criteris i, de fet, esperem a no tornar a viure la intensitat de la primera onada. Un dels problemes ètics més difícils va ser la necessitat de prendre decisions en relació a la limitació de recursos, accés a la UCI i mesures de suport respiratori, intentant que no fos la limitació d'aquests recursos la que condicionés les nostres decisions. Desgraciadament, ens podem tornar a trobar, de fet ens comencem a trobar. La limitació de recursos no hauria de vincular-se únicament a l'edat cronològica. Però com fer-ho? I si el pacient no és candidat a UCI i mesures de suport ventilatori, podem oferir algun altre tractament? Com ha dit l'Ester, vull agrair l'esforç que els hi ha suposat preparar en aquests moments a la segona onada aquesta taula i, de fet, havíem convidat, els nostres 3 convidats, com heu vist al programa, són la Meritxell Arenas, el doctor Jordi Amblas i la doctora Olga Rubio, i lamentant-ho molt, la doctora Olga Rubio no pot fer la presentació i no es pot connectar. Ella és especialista en cures intensives, cap clínic del Servei de Medicina Intensiva i presidenta del Comitè d'Ètica Assistencial al TAI a Manresa, però estan en plena segona onada, estan absolutament desbordats i no ens podrà fer la presentació. Ella ho sent molt i segur que està molt disgustada per aquest fet.
Per tant, parlarà el doctor Jordi Amblas. Gràcies, Jordi, perquè ens farà un resum, ens farà la seva presentació i ens ajudarà una mica a tractar el tema que anava a tractar la Olga. Amb el Jordi hem compartit moltes hores de feina i de pluja d'idees a la Junta de la Societat Catalana de Geriatria i Gerontologia, on és, entre altres moltes coses, vicepresident. El Jordi el coneixeu, és metge especialista en geriatria. La seva situació laboral actual dona idea de la seva energia i capacitat. Forma part del programa de prevenció i atenció a la cronicitat, director adjunt de la Càtedra de Cures Pal·liatives de Vic, membre del comitè assessor del PAIS, Premi d'Excel·lència al Col·legi de Metges del 2019, entusiasta, energètic, clar en l'exposició de les múltiples idees per aproximació pràctica a les realitats complexes. Podeu consultar un document consensuat en el que ell va participar amb la Societat Espanyola de Crítics en relació a les recomanacions generals per l'adequació de la intensitat assistencial a la UCI en situacions excepcionals de crisi. I doncs jo us presento a la doctora Arenas, que serà amb aquest canvi d'última hora la primera presentació que tindrem. Benvolguda Meritxell, benvinguda. Gràcies per haver acceptat participar en aquesta taula. Són temps difícils, com ja hem dit diverses vegades, però tu en seguida vas acceptar i tens una predisposició que és d'agrair. La Meritxell Arenas és metge especialista en oncologia radioteràpica i és la directora del Servei d'Oncologia Radioteràpica de l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus i és també professora associada a la Universitat Rovira i Virgili. A més, va ser presidenta de la Societat Catalana Balear d'Oncologia del 2015 al 2020. És una professional que és de renom en el seu àmbit, l'àmbit de l'oncologia radioteràpica, però jo afegiria, coneixent-la, que és una persona amb una energia i un impuls professional que són contagiosos. I agrair-li que presenti avui aquest projecte i també agrair-li com a persona que està vivint aquest projecte amb els nostres pacients. Com veureu, és una experiència que realment els resultats estan sent espectaculars i agrair-li que puguem participar en aquest estudi. I quan vulgueu podeu posar el vídeo. Bona tarda a tothom. Abans que res, voldria agrair a la Junta de la Societat Catalana de Geriatria i Gerontologia, especialment a la doctora Esther Roquer, l'amabilitat en convidar-me a participar en aquest update i per poder-vos oferir una possibilitat de tractament per als pacients grans que presenten una pneumònia per Covid-19. Es tracta d'un estudi prospectiu multicèntric per avaluar el paper de la radioteràpia antiinflamatòria a dosis baixes a nivell pulmonar. Aquest estudi, els investigadors principals són el doctor Ángel Montero, dels hospitals HM de Madrid, el doctor Manel Algara, de l'Hospital del Mar, i jo mateixa, de l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus. No cal recordar-vos com està incrementant el nombre de casos de pacients amb Covid-19 i també el nombre de pacients que moren. Aquestes dades s'actualitzen cada dia. Jo us presento amb data del 31 d'octubre, però ja sabeu que l'increment és exponencial. També sabeu, i per tant ja no entrarem en detall, que la Covid-19 produeix un síndrome agut de distrés respiratori, és el que es coneix com SARS, que habitualment quan es veu és el 8è dia, en el qual es produeix una gran cascada inflamatòria, produint un gran increment de les citoquines proinflamatòries i que la seva gravetat va en relació a aquest increment i en relació a la resposta inflamatòria. Aquí us presento una taula amb tots els tractaments que tenim actualment, on ja sabeu que els corticoids són els únics que han pogut demostrar un benefici en mortalitat. I ja canviant d'escenari, la radioteràpia. La radioteràpia, tots vosaltres sabeu que és un pilar fonamental pel tractament del càncer, indicant-se en el 60% dels pacients que tenen càncer, que necessitaran radioteràpia al llarg de la seva malaltia. També està indicada en determinades malalties benignes.
La radioteràpia a dosis altes, que són les dosis que s'empren pel tractament del càncer, té uns efectes inflamatoris. Aquests efectes són els que els clínics ens limiten la dosi total que podem administrar. En canvi, paradoxalment, a dosis baixes té uns efectes completament oposats. Té uns efectes antiinflamatoris molt potents, sent, per tant, molt efectiva en la pràctica clínica per determinades malalties degeneratives òssies i inflamatòries. Bàsicament, la patologia que més tractem és l'artrosi. A Alemanya es tracten molts pacients amb malalties benignes. Quines són les indicacions acceptades per la Societat Europea d'Oncologia Radioteràpica? Són les que us presento a continuació. Bàsicament, el més freqüent són les malalties degeneratives osteoarticulars, com és l'artrosi, la tendinitis, la bursitis, l'esperadol calcani, entre d'altres. Les malalties inflamatòries, els síndromes hiperproliferatius, com el Dupuytren, Ledderhose-Peyronie, els queloids i altres indicacions. L'oftalmopatia de Graves, també s'utilitza per la profilaxi, l'ossificació heterotòpica de cadera i per malformacions arteriovenoses, per lesions cerebrals benignes com hemangiomes, craniofaringiomes. També s'utilitza per hemangiomes dorsals i d'altres localitzacions, el pterygium i d'altres. I per què? Com s'explica aquest efecte antiinflamatori tan potent de la radioteràpia a dosis baixes? En això hi ha diferents estudis que s'han realitzat in vitro en cultius cel·lulars. També s'han analitzat in vivo amb animals d'experimentació, sobretot s'ha fet molts experiments amb ratolins i s'han vist diferents mecanismes implicats, com és una disminució de les selectines, una disminució de l'òxid nítric, una disminució de l'estrès oxidatiu i un augment de citoquines antiinflamatòries com l'NF-κ-beta o el TGF-beta1. Nosaltres, la meva tesi doctoral precisament va ser de l'estudi dels efectes antiinflamatoris de les dosis baixes en ratolins que els induïen un mecanisme, un efecte sistèmic d'inflamació i estudiàvem a nivell intestinal el benefici de la radioteràpia. I hi ha diferents estudis i diferents autors que han resumit com són aquests efectes antiinflamatoris, com s'expliquen, quins són els mecanismes. Aquí a l'esquerra veieu una mica un resum, una disminució de l'adhesió leucocitària, un augment de l'apoptosi, un augment de la interleuquina 10, que és una citoquina antiinflamatòria, disminució de l'òxid nítric, un augment també del TGF-beta, que té efectes també antiinflamatoris. I aquí un resum de diferents estudis que han analitzat diferents dosis de radioteràpia, dosis molt baixes, són dosis de 100 vegades inferiors a les dosis que s'utilitzen pel tractament del càncer. I d'altra banda, també s'ha utilitzat la radioteràpia en el passat pel tractament de pneumònies. Són estudis de fa moltíssims anys en el qual la tecnologia de la radioteràpia no és en absolut la tecnologia actual. I davant d'aquests efectes ja coneguts es va fer la hipòtesi de dir per què no intentem utilitzar aquesta arma terapèutica pels pacients que tenen una pneumònia produïda per aquesta gran inflamació sistèmica. I així és com van sortir algun estudi postulant aquesta hipòtesi i aquests mecanismes que podrien explicar aquest benefici per a aquests pacients. I han sortit diferents publicacions. Nosaltres, també amb el grup alemany i amb el grup de pacients elderly patients americà, també hem fet alguna publicació en aquesta línia. I també s'han fet publicacions
generant tranquil·litat que podem utilitzar la radioteràpia perquè el benefici pot arribar a ser molt alt i els efectes secundaris de fer carcinogènesi són pacients grans i realment el risc en pacients grans de fer un càncer induït per la radioteràpia a aquestes dosis baixes és molt baix. I també hem de tenir en compte els efectes secundaris que hem vist fàrmacs que no han demostrat el seu benefici, com és la toxicitat cardíaca de la cloroquina. Per tant, davant d'això, s'han iniciat diferents estudis prospectius a nivell mundial, 7 països del món. Actualment, 8 d'aquests estudis estan en reclutament. I tenim resultats molt preliminars d'Iran i de Nova York, en el qual amb dosis baixes, 0,5 greix els estudis d'Iran i 1,5 greix als americans, on han vist benefici en 4 de 5 pacients que han tractat. Ara, recentment, la setmana passada, a l'Astro, al Congrés Mundial d'Oncologia Radioteràpica, es va reportar els resultats dels 10 primers pacients analitzats a Nova York, on realment han vist un gran benefici. I ara us presento el nostre estudi. El nostre estudi són pacients amb pneumònia per Covid, amb unes necessitats d'oxigen, amb una FiO2, una PaFiO2 de menys de 300. I l'objectiu és aquesta millora en les necessitats d'oxigen. La nostra dosi és de 0,5 greix amb 2 pulmons. Intentem que sigui la fase d'abans de produir aquesta gran inflamació perquè pensem que és aquí on pot tenir major benefici. Una miqueta aquí es descriuen els objectius, els criteris d'inclusió i tots els estudis, les variables que també estem recollint part dels paràmetres analítics de la pràctica clínica, estem congelant sang per futurs estudis ja més a nivell de molècules d'adhesió, de peptosi, de citoquines, d'estrès oxidatiu i fins i tot de metabolòmica. Aquí una miqueta tot el procediment que fem. Comentar-vos que a part de totes les determinacions de la PaFiO2 o de la SAFI en diferents hores, també fem un tac toràcic en aquests pacients per avaluar la resposta a la radioteràpia, així com tots els paràmetres sanguinis. El nostre protocol el vam publicar, també està al Clinical Trials, i només dir-vos que per ara portem 18 pacients, 13 han millorat, tenim 5 èxitos. Hem de dir que són pacients molt fràgils, són pacients que probablement difícilment, sense fer aquest tractament, podrien sobreviure. Aquesta és la realitat. I aquí un exemple perquè veieu el benefici a nivell de la gasometria, però també a nivell radiològic, aquesta disminució d'aquesta condensació bilateral. I ja per acabar, voldria agrair a totes les persones que estan implicades en el tractament d'aquests pacients, el servei del sociosanitari de l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus, els metges, els infermers, especialment el doctor de Febrer i el doctor Vasco, que són els metges que actualment ens estan comentant els pacients que podrien ser candidats a l'estudi i són els que estem tractant. També a tot el servei d'oncologia radioteràpica de l'hospital, els metges, els tècnics, els infermers, en especial a la doctora Torres i la doctora Costa, però aquí també cal dir que tenen un paper importantíssim tots els saladors que ens traslladen tots els pacients, a tot el personal de neteja que es preocupa de tota la desinfecció tant del TAC com de la màquina de tractament i, com no, a tots els pacients i a totes les famílies que ens han donat aquest vot de confiança per poder realitzar la radioteràpia
a dosis baixes als seus familiars. I aquí us voldria presentar, aquest és un pacient que vam tractar, un pacient de 93 anys que la família, molt agraïda, em va enviar aquesta foto. Per mi és una foto d'esperança, de dir, ho hem de provar, no podem deixar que els nostres avis morin sense cap opció de tractament. Per tant, jo amb aquesta xerrada us he volgut oferir una nova eina de tractament que ja anirem veient els resultats. Ara nosaltres sí que estem preparant la publicació per poder presentar els primers 15 pacients. I de nou agrair-vos a tots la vostra atenció. Gràcies. Gràcies, Meritxell. Ara, quan estigui preparat, la presentació del doctor en Blas. Ja s'hi val? Hola? Hola? Sí, Em sentiu Jordi? bé? Sí, Perfecte. Ja s'hi val? Sí. Endavant. Molt bé. Doncs va, hola a tothom i gràcies per convidar-me a les dues Esters de la Junta de la Societat Catalana de Geriatria. He de dir, Ester Francia, que ha sigut extraordinàriament generosa amb la meva presentació, però bueno, no t'ho tindré en compte perquè sé que ens apreciem molt i en aquest sentit m'has aplanat una mica el terreny de cara a tota la gent que avui compartirem aquesta sessió. I, de fet, d'alguna manera, em sento avui molt confortable. Jo crec que estem una mica en família, tot i que he vist que som una 70ena de persones, I en aquest sentit, jo simplement us donaré un punt de vista, una vivència, però d'alguna manera no voldria tampoc ponderar, d'alguna manera, venir a dir que això que explico jo és l'única veritat. Però jo crec que si una cosa ens ha ensenyat aquesta pandèmia, aquesta crisi, és que davant tanta incertesa que ens toca viure realment, jo crec que tots tenim la nostra vivència i les nostres veritats. Jo crec que el que és enriquidor és poder-ho compartir, i aquesta tarda ens ofereix aquesta oportunitat. Jo us vinc a explicar, sobretot, el punt de partida són una sèrie de recomanacions que vam desenvolupar tant en l'àmbit de les residències com també en l'àmbit de la UCI, que havia d'explicar l'Olga i que malauradament no hi podrà ser, que intentaré comentar-vos una mica, i reflexionar una mica, prendre distància i veure com a partir de tot aquest treball compartit hem sigut també capaços en aquest context de tanta, comentava, incertesa també de construir coses. I una mica això ens dona una oportunitat d'aprenentatge que potser com a sistema no hauríem d'aprendre. D'entrada m'ha agradat posar aquesta imatge del funambulista, perquè jo crec que tots compartim aquesta sensació d'haver d'estar fent contínuament funambulisme davant aquesta realitat tan làbil. I d'alguna manera, sobretot quan estem davant un procés de presa de decisions, jo crec que constatem tots que ens fa difícil agafar-nos a veritats absolutes. És a dir, segur que qualsevol de nosaltres, en qualsevol guàrdia, en qualsevol dia a dia assistencial, ens hem fet preguntes. Imaginem-nos, per exemple, que estem en un context d'atenció en l'àmbit residencial i una persona ingressada o que viu a la residència, més ben dit, empitjora en relació a la seva Covid. D'entrada són moltes les preguntes a respondre i són totes elles preguntes que no tenen respostes probablement úniques. L'hem de traslladar? No l'hem de traslladar? Si el trasladem serà candidat a una unitat de cures intensives, seria candidat a intubar-lo o no, potser el podem deixar avui a la residència, però què passarà a la nit, donada la cobertura que hi ha en aquest context residencial? I potser una cosa jo crec que hem pogut d'alguna manera aprendre sobre la marxa és que en aquest procés passen coses que no és tan diferent de la nostra realitat habitual. És a dir, quan hem de prendre decisions d'entrada, els elements a tenir en compte són, ostres, doncs quina és la situació de la persona, com ho veu ella, què en deu pensar la seva família, com ho veu també,
també en el context que estem, no? Havia posat l'exemple de l'àmbit residencial. Ostres, en el context d'aquesta residència es podrà manegar aquesta situació aquí, no? Tindrà implicacions respecte a la sectorització, per exemple, no? Perquè d'alguna manera jo crec que aquí la gran novetat, que és aquesta, la Covid, més enllà de tenir implicacions clíniques en aquest procés de presa de decisions, també té implicacions epidemiològiques, no? I aquesta és una realitat en la que potser ens hem hagut d'acostumar i conèixer i aprendre sobre la marxa. I també totes aquestes decisions tenen un altre ingredient important, no? Que és amb quines eines comptem des de la perspectiva del sistema sanitari. Hi ha disponibilitat d'equips de suport 24 hores o només 12 hores. Realment el seu equip d'atenció primària podrà venir de forma relativament ràpida a veure la residència, no? I aquests 4 o 5 elements són imprescindibles a l'hora de fer tot aquest procés de presa de decisions, que, com veurem, és un procés de presa de decisions difícilment protocolitzable i, de fet, per això és una situació complexa. No hi ha un únic protocol i sempre què fer davant aquesta realitat. I d'aquí han vingut algunes dificultats. De fet, quan hem volgut prendre decisions aplicant només protocols, a vegades hem tingut complicacions. Altres elements en aquest procés de presa de decisions no són menors i a vegades acaben decidint moltes coses. Tinc disponibilitat relativament ràpid de transport sanitari programat, ha de ser un transport urgent, o, per exemple, segons quina decisió prengui, igual, escolta, em toca anar a declarar davant el jutge, perquè, i de fet s'han donat situacions així, no? O potser, escolta, què en dirà la premsa d'això, no? O sortirem a la televisió, perquè, esclar, realment tota aquesta crisi té una dimensió que va més enllà de la pràctica assistencial a la que estàvem acostumats, no? Té una dimensió social en aquest sentit. Si analitzem una mica aquests elements a tenir en compte en el context de presa de decisions, no? Posat que havíem parlat d'una persona que podia estar, per exemple, vivint en una residència, anem a veure, per exemple, quina és la situació de les persones que viuen a les residències a Catalunya. Parlem de les residències geriàtriques. Sí que és cert que els últims anys hi ha hagut una tendència a disminuir el nombre de persones que viu institucionalitzades en l'àmbit residencial, i això té molt a veure també amb, probablement aquí va haver-hi un context de l'arribada de la crisi econòmica, o la primera crisi, per dir-ho així, que hem viscut, perquè em sembla que estem de cap amb una altra, i d'alguna manera això va condicionar que un perfil de persones que potser no eren tan dependents o no eren tan grans o no tenien una situació tan avançada, tornessin al seu domicili. És a dir, hem tendit a haver-hi, cada vegada haver-hi menys nombre de persones institucionalitzades aquesta última dècada, però com comentava, cada vegada són més grans. Evidentment, sempre hi ha un perfil de més predomini de dones, i també hem vist que hi ha un increment de mortalitat que s'explica probablement per aquest perfil de persones que viuen en aquest context a dia d'avui. I aquesta dada no és menor, és a dir, sense Covid hi ha un 20% de les persones que viuen a la residència moren a l'any. És a dir, hi ha una de cada 5 persones que viu en un context residencial mor anualment. Si comparem les persones que viuen en l'àmbit residencial respecte a altres persones, això està equivocat, és de més de 65 anys. A veure, tot això són dades, però jo crec que no és cap sorpresa per ningú. És a dir, pràcticament la meitat de la gent que viu a les residències té demència. Si mirem, coneixeu el GMA, que sabeu que és un estratificador de risc de multimorbiditat, doncs veiem que el perfil de persones que viu en l'àmbit residencial pràcticament totes són d'altíssim o d'alt risc, o d'alta situació de complexitat. I això té implicacions també en l'atenció a aquestes persones. I una mica el que dèiem de la mortalitat, però que tinguem en compte que de forma habitual la mortalitat és 100 vegades superior a la resta de població de la mateixa edat. Un altre element interessant, més enllà de quina és la situació d'aquestes persones, és com aquestes persones interaccionen amb el sistema sanitari. I, de fet, aquí també hi ha dades molt cridaneres. Són persones que no és una sorpresa i probablement en relació a la seva situació de multimorbiditat prenen molts més fàrmacs, i, per tant, són fàrmacs que també són fàrmacs dispensats. Per tant, estem en un context amb alta vulnerabilitat, alt grau de polifarmàcia en relació a la multimorbiditat. Aquí podríem discutir si és una polifarmàcia adequada o inadequada, però aquest seria un altre tema. I d'alguna manera també veiem que són gent que ingressa molt més, és a dir, ingressen el doble que les persones de la seva edat en l'hospital d'aguts. D'alguna manera ingressen 4 vegades més a les
no? Els centres d'atenció intermèdia o sociosanitaris, i de fet això jo crec que tots en som testimonis, i curiosament, això és abans de la crisi, eren persones que malgrat no, tenir un grau de vulnerabilitat més alt, descompensar-se més, en canvi, no, rebien menys visites, ja sigui presencials o telefòniques, que la gent de la seva edat. Això probablement també té a veure, no, amb el sistema de prestació d'atenció sanitària en l'àmbit residencial. És a dir, hi havia altres sistemes, no, d'atenció sanitària residencial, els EARs, equips privats, etc., no, metges privats. Sigui com sigui, tot això és perquè, d'alguna manera, on volia anar a parar és que amb aquesta equació que ja d'entrada no teníem molt ben resolta entre l'atenció sanitària a les persones en l'àmbit residencial, ara hi hem afegit un altre ingredient, no? Que és la Covid. I si ja en situació normal, jo crec que érem uns quants els professionals que ja fèiem equilibris, no?, per donar resposta a les necessitats d'aquestes persones, almenys des de la perspectiva sanitària en l'àmbit residencial, jo crec que ara ens hem trobat tot el sistema fent equilibris. És a dir, quan una persona d'aquestes que viu en l'àmbit residencial es descompensa, doncs, bueno, pot ser que requereixi, no, d'atenció per part de l'equip d'atenció primària, que igual potser decideix enviar-lo a un hospital d'atenció intermèdia o potser a un hospital d'aguts. A vegades de l'hospital d'aguts, de fet, acaba acabant a intermèdia, o a vegades no, a vegades retorna a la residència. I d'alguna manera una mica, jo crec que això és així amb la Covid, però ja era abans, jo crec que tenim la sensació que són persones que reverberen dins el sistema, que probablement acabem tots fent molts equilibris amb la sensació que, a més, no estem donant la resposta necessària a la situació d'aquestes persones. En aquest sentit, la Covid simplement ha fet probablement com un test de provocació, no? Una prova d'esforç de sistema, i el que ha fet és que aquesta situació, que en condicions normals no teníem del tot resolta, ara sigui una situació molt més evident. Alguns resultats en relació a la Covid, per exemple, mireu, això és un acumulatiu històric des del mes de maig. D'abans no tenim dades prou fiables, i una mica la sensació en relació als ingressos de persones que viuen en l'àmbit residencial i que van a parar a un hospital d'aguts, tampoc tenim de moment dades depurades a nivell, no, de l'àmbit sociosanitari. Recordeu aquella primera onada que va haver-hi aquell pic important de derivació. Aquí també val a dir que pot haver-hi una situació d'infraregistre relacionat també amb què realment es testejava menys, es realitzaven menys PCRs, no, per la Covid d'aquesta gent. No, va haver-hi aquí un repunt al mes de juliol i fixeu-vos ara, no, en quina situació estem. De fet, realment a dia d'avui el nombre d'ingressos està sent tant o més gran, no, que no pas en la primera onada, amb la salvedat aquesta que comentàvem. I a més aquest creixement és exponencial. Per exemple, això són dades calentes d'avui. No? A dia d'avui, no, aquesta setmana s'han realitzat 154 ingressos des de l'àmbit residencial fins a l'àmbit d'atenció intermèdia, amb una tendència lleugerament a incrementar-se. Aquest increment va ser molt més exagerat la setmana passada respecte a la setmana anterior, i això ha condicionat que hi hagi a dia d'avui 167 persones en l'àmbit residencial ingressades a hospitals d'aguts, 7 de les quals estan a la UCI. Probablement aquestes dades demà ja seran diferents, perquè realment aquesta és una situació molt dinàmica. Com podem millorar aquests resultats? Perquè jo crec que estem tots d'acord que tenim molt marge de millora en relació als resultats. D'entrada, probablement hi ha dos elements clau que no seran cap sorpresa per ningú de nosaltres. El primer element clau, jo crec que estarem d'acord en què és la necessitat d'individualitzar l'atenció d'aquestes persones i el procés de presa de decisions. No? És aquesta cosa tan fàcil de dir, tan difícil de fer un vestit a mida de cada persona. Aquí parlo de l'àmbit residencial, però no només. De fet, ja comencem a intuir que probablement en aquesta segona onada el gran impacte probablement no serà només en l'àmbit residencial, sinó potser en l'àmbit domiciliari, no? On hi ha una situació de vegades de molta més vulnerabilitat, inclús agreujada per la situació, no, de vulnerabilitat social que, d'alguna manera, quan aquestes persones estan en l'àmbit residencial, està més o menys endreçada. Però l'altre element clau, no n'hi ha prou en fer un vestit a mida de cada persona, i ara en parlarem breument, sinó que, a més, quan es consensua un pla d'atenció i d'alguna manera es pacta quines han de ser, no, les millors decisions en cada moment, probablement és important també tenir una planificació des d'una mirada territorial. Què vol dir això?
Vol dir que aquestes persones, quan, per exemple, es descompensin, que és un moment paradigmàtic, siguem capaços de saber o atendre'ls en el moment adequat, al lloc adequat i per part dels equips adequats. Aquesta és una altra realitat que és molt fàcil de dir i molt difícil de portar a la pràctica. Si parlem una mica de la individualització de les decisions o del pla d'atenció, aprofito aquest moment una mica per fer una mica de teletienda. Bàsicament, potser ja ho coneixereu, però des del Departament de Salut, la gent del PPAC, del Pla Director Sociosanitari i de la Direcció d'Atenció Primària, acabem de publicar aquest document, que és un document relativament conceptual, però que d'alguna manera vol actualitzar tota la narrativa del PCC, del MACA, i hem afegit també la mirada aquesta de les persones amb fragilitat inicial, i que d'alguna manera ens sembla que ha de permetre, si tots els professionals, equips i organitzacions som capaços de compartir una mateixa mirada, una mateixa narrativa, pensem que això ha de poder ajudar, no en el context de Covid, que ara és complicat tot plegat, però una mirada a mitjà termini, a poder donar millor resposta amb aquest perfil de persones que jo crec que tots estarem d'acord que com a sistema moltes vegades fracassem. D'alguna manera, la proposta que es fa aquí és dir, amb aquestes persones que, com deia abans, probablement no es beneficien d'un procés estrictament protocolitzat i que necessiten aquest vestit a mida, probablement podem fer una aproximació en base a aquest sistema de 4 etapes, que ara us explicaré breument. I ja ho veureu que no és cap sorpresa, no estem inventant el sopadall, simplement estem intentant facilitar aquesta narrativa. De fet, probablement, i això quan un agafa la trajectòria de la vida d'una persona i fem aquesta mirada més individualitzada de què pot ser una persona que està en situació avançada, una persona en context de complexitat, en situació que encara no està en situació avançada, o detectar per intentar fer mesures proactives per intentar disminuir el procés aquest cap a la discapacitat o inclús en alguns casos revertir-ho. En tots ells constatem que probablement requereixen d'aquest mateix procés d'individualització. És a dir, per exemple, en el cas comentava, per exemple, de la detecció de persones en l'àmbit comunitari que tenen fragilitat i que es poden beneficiar d'aquesta aproximació, doncs, home, seria interessant poder fer un cribatge poblacional aquí, per exemple, i això, un altre dia ho expliquem amb tranquil·litat, s'ha fet tot un procés i una proposta d'intervenció i de consens en aquest sentit. Hem començat a treballar en 5 territoris pilot de Catalunya, però és cert que ara potser no és el millor moment de desenvolupar el tema aquest de fragilitat inicial, però si d'alguna manera fóssim capaços de tenir identificades la major part de persones d'aquest perfil, ja siguin persones amb complexitat, i de fet coneixeu que hi ha una sèrie de criteris per fer aquesta identificació proactiva poblacional, o les persones en situació avançada, que anomenem MACA. Aquí també us he de dir que just acaba de sortir la versió 4.0 del NECPAL, que la bona notícia és que és bastant més senzilla. És a dir, d'alguna manera, per tant, el que vull dir tot això és que per aquest grup poblacional requereix fer una identificació d'aquelles persones que, d'alguna manera, i això jo crec que ens és molt familiar a tots plegats, es beneficien d'una valoració multidimensional i de necessitats. I, de fet, això forma part del nostre dia a dia. Per nosaltres, probablement no és cap novetat, però sí que és una novetat que això es plantegi des d'una perspectiva sistèmica. És a dir, la valoració geriàtrica integral, que després sortirà, no hauria de ser, o l'aproximació aquesta multidimensional no hauria de ser una exclusiva només d'un perfil de professional, sinó que realment aquest coneixement l'ha de tenir tot aquell professional que tingui aquestes persones. Si ens fixem en totes elles, un cop sabem que pot ser una persona PCC o MACA i que hem fet una avaluació en profunditat de qui se'n derivava, i hem fet aquesta sessió en la proposta, un pla d'atenció que en el cas de les persones PCC-MACA això es compartia. Us deia, això a nosaltres no ens sona estrany, però d'alguna manera, on vull anar parant amb tot això, és que si imaginem-nos per un moment que haguéssim tingut molt més endreçada quina és la situació de bona part de les persones d'aquest perfil en l'àmbit residencial o no, haguéssim pogut treballar quina era la seva situació, quines necessitats tenien i, de fet, com veien una mica, quines eren les seves preferències, haguéssim pogut consensuar un pla d'atenció que s'hagués pogut
d'alguna manera fer-ne un destil·lat en forma de pic, probablement molts dels problemes que estem tenint ara, el procés de presa de decisions, que és una mica del que va la sessió d'avui, probablement tot això hagués sigut molt, molt més senzill. Senzill no vol dir que sigui fàcil de resoldre en tots els casos, bàsicament perquè això són situacions dinàmiques. D'alguna manera, per tant, quan intentem inclús, i de fet estem en aquest procés d'intentar avaluar per què els resultats a vegades són d'una manera o són d'una altra, i quan parlem de resultats podem parlar de mortalitat, però podem utilitzar altres outcomes. No és cap sorpresa dir, home, doncs els resultats de salut en una persona depenen d'entrada, sobretot quan és de perfil geriàtric, de quin és el seu grau de reserva, és a dir, home, com més fumut estàs, és més probable que, per exemple, si parlem de mortalitat, doncs és més probable que tinguis més risc de mortalitat. Però també sabem, i això tampoc és cap sorpresa, que d'alguna manera el grau de mortalitat, si volem parlar d'aquest outcome, depèn del meu grau de reserva, però també depèn de quin és l'impacte que em condiciona el procés intercorrent. És a dir, per exemple, si jo sóc una persona amb alta reserva i tinc una afectació lleu per Covid, molt difícilment em moriré. Si jo sóc una persona amb molt poca reserva i tinc un grau d'afectació greu per Covid, imaginem, pneumònia bilateral amb distrés respiratori greu, ostres, molt difícilment me'n sortiré, malgrat que fem intervencions molt agressives. Probablement el resultat de salut aquí ja no depèn només de donar resposta a aquesta pneumònia, sinó que del punt de partida. Això no és nou per cap de nosaltres. I a partir d'aquí podem fer totes les combinacions que ens semblin. Però finalment, i on volia anar a parar, sobretot, és que també els resultats de salut depenen de la capacitat que tinguem com a sistema, en aquest cas sanitari, de donar la millor resposta possible a la situació d'aquestes persones. I, de fet, bàsicament, a dia d'avui, si més no, els professionals estem organitzats en equips, els equips pertanyem a organitzacions que treballem amb dispositius. I, de fet, depenent de la resposta dels dispositius de forma individual, però també i sobretot, depenent de com es dona una resposta coordinada, per exemple, en un context territorial, és probable que els resultats de salut siguin millors o pitjors. I, de fet, quan realitzem una anàlisi de dades en context territorial de Catalunya i fem benchmarking en relació als diferents territoris, veiem que també en aquest sentit hi ha variabilitat. D'alguna manera, en aquest sentit, on volia anar a parar amb tot això és amb la necessitat i l'oportunitat que ens ha donat també la Covid de començar a canviar aquesta mirada de cadascú pensant només en la seva realitat del dia a dia, a passar a aquesta necessària mirada territorial, sense la qual es fa molt difícil, malgrat que la resta de coses les fem bé, de donar la millor resposta possible. És a dir, podem tenir un meravellós pla d'atenció individualitzat, però si com a sistema no posem les eines perquè això es pugui portar a terme, no haurà servit gaire de res. En aquest sentit, i estem, potser tot això ens sona com molt teòric, però sapigueu que en aquests moments estem treballant activament per tal d'intentar que això, i de fet en alguns territoris ja s'estan fent iniciatives en aquest sentit, però que en el context d'avui, és a dir, si pot ser la setmana que ve o l'altra, es puguin donar respostes d'aquesta perspectiva i, bàsicament, que això pugui passar requereix de tres coses. En un territori hem de saber de quins dispositius disposem i, de fet, potser haureu sentit a parlar que, per exemple, s'han classificat les residències amb A, B, C o vermelles, taronges i verdes. Realment el que es tracta és de dir, per exemple, en un territori, quines residències tinc, quina resposta podran donar, per exemple, o quina capacitat de sectorització tenen, però això potser és exactament el mateix en relació, per exemple, als hospitals d'atenció intermèdia, els sociosanitaris. Igual en un territori hi ha sociosanitaris que poden donar resposta a un tipus de necessitats i uns altres no, per exemple. I això hauríem de tenir-ho clar. Un altre element important és com els diferents dispositius, i quan parlo de dispositius, parlo també dels equips i dels professionals que hi treballen, evidentment, com ho farem per col·laborar entre nosaltres, que sabeu que això no sempre és senzill. I finalment, i una mica és el que us volia també comentar, és que aquesta crisi ens està portant a haver de fer un procés d'atenció integrada express, i si voleu de forma potser poc reglada, però hem anat descobrint
i de fet ja ho vam detectar amb la primera onada i jo crec que estem intentant donar resposta ara en aquesta situació que estem ara, necessitem organitzar-nos dins els territoris. Bàsicament perquè, recordeu que són persones, són pacients que fan moltíssims transicions entre els diferents nivells assistencials i això requereix, per exemple, de respostes des d'una perspectiva integrada en el dia a dia i, de fet, anem veient cada vegada més que aquelles propostes de gestió de cas són les que donen millor resposta a les necessitats complexes, no només en l'àmbit residencial. I quan parlo de model de gestió de cas no parlo només de professionals que es dediquen explícitament a això, sinó del concepte d'aquell professional que literalment es posa les necessitats d'aquella persona a la seva motxilla professional i vetlla perquè el pla d'atenció que han pactat es porti a terme. Hi han d'haver respostes des de la perspectiva meso. Per exemple, la proposta que estem fent concretament és que cada territori, quan parlo de territori, probablement el més semblant que estem treballant seria un sector, per exemple, una comarca, on s'han de poder reunir de forma periòdica els responsables de donar resposta per cada un dels dispositius. I aquí entonem una mica un mea culpa perquè d'alguna manera hagués sigut fantàstic que això que coneixeu que és el PAIS, que és el Pla d'Atenció Integral Social i Sanitària, estigués ja en ple funcionament i hagués pogut d'alguna manera ajudar en tot aquest procés. Bé, tot això, bàsicament, on vol anar a parar? Perquè tinc la sensació que avui potser estic barrejant molts conceptes i estic dient moltes coses alhora. Que d'alguna manera aquest pla d'atenció que hem pactat i que és individualitzat requereix d'una aproximació d'un sistema que sigui capaç de cada moment donar la resposta a les persones en el lloc més adequat. És a dir, per aquelles persones en un territori que tenen un grau d'afectació lleu, moderat o greu de la seva Covid i depenent de quina sigui la seva situació, i veieu que aquests són els dos ingredients que dèiem que eren importants per començar a prendre decisions, és a dir, estem davant d'una persona de perfil, és a dir, de 80 anys, però que està realment molt bé, o ja hi ha un cert grau de fragilitat o multimorbiditat, o és una persona de perfil PCC o està en situació avançada, doncs probablement, si som capaços de tenir això endreçat, podrem fer la millor ubicació possible. Imaginem, una persona que viu en l'àmbit residencial, si té una afectació lleu, el més senzill és que aquella persona no s'hagi de moure de la seva residència en el procés d'atenció. A no ser, amb el parèntesi, que no sé que hi hagi problemes epidemiològics de sectorització. I llavors això requeriria d'altres alternatives. Probablement, si el grau d'afectació és moderat, a aquesta persona potser li podem donar resposta en l'àmbit residencial si som capaços de donar el suport necessari. Però si no és així, probablement no ha d'anar al mateix lloc una persona que malgrat tenir 80 anys, per exemple, realment està molt bé, que potser es beneficiaria d'allò que es pot oferir en un àmbit d'aguts, o estem parlant d'una persona de perfil avançat on la tendència potser hauria de ser més un procés d'atenció en un hospital d'atenció intermèdia. I exactament el mateix per la situació d'afectació greu, és a dir, probablement visqui on visqui una persona que està sana, malgrat tingui 80 anys, insisteixo, en cas d'afectació greu, doncs ha d'anar a un hospital d'aguts, no fem bestieses, Ara, probablement, si està en una situació avançada, doncs potser ha d'anar a un hospital d'atenció intermèdia o, per què no, en el seu àmbit residencial, si està en situació de terminalitat d'últims dies o setmanes i ja podem garantir la bona atenció. Llavors, com a sistema, necessitem tenir aquesta mirada ordenada. De la mateixa manera, hem de poder també atendre la gent en el moment adequat. Això està tret d'un document que vam treballar d'alerta per professionals que treballen en l'àmbit de les residències i una mica depenent de quins són els símptomes, saber, per exemple, si aquella situació pot esperar l'endemà o no, requereix atenció immediata. I per part dels equips adequats. I, de fet, en aquest sentit, realment també, depenent de cada realitat territorial, potser la resposta també ha de ser segur que ha de ser territorial. I aquí, per exemple, una de les propostes que s'està desenvolupant ara mateix és d'incrementar el paper dels PADEs a hospitalització domiciliària per donar resposta ràpid, per exemple, en l'àmbit residencial. Que això seria un altre tema a discutir. Ostres, Déu-n'hi-do, m'he enrotllat bastant, ja sabeu que sóc una mica un perill. Us volia explicar dues propostes de consens una mica per demostrar al cap i a la fi que en aquest context, que tot ens sembla molt borrós, molt incert,
on realment tots tenim la sensació, jo crec que això ho compartim, no? Que estem traient aigua de dins la barca. També en aquest context es pot construir coses. Això que us ensenyo és un consens que vam fer, i de fet ho vam fer contrarrellotge. Va ser un consens realitzat en 2 setmanes, ja veieu, que és un consens que, a més, per altra banda, llavors ha incorporat el propi Departament de Salut, on multitud de societats científiques, càtedres de bioètica, organitzacions, ens van posar d'acord en quin havia de ser l'ABC de la presa de decisions en l'àmbit residencial des d'una perspectiva ètica i clínica. Potser molts de vosaltres ho coneixeu, però una mica la idea és dir, quin és l'ABC aquest? És a dir, potser no podem fer una PDA meravellosa en aquest context, en l'àmbit residencial, però, home, almenys a cada persona estaria bé saber més o menys on passem i què li preocupa, quines expectatives té, i a partir d'aquí intentar consensuar una mica de nivell d'intervenció. No cal fer una parafernàlia gaire grossa. Com ho veu la família, no? De fet, bona part de les dificultats que han anat sorgint en el context de les demandes familiars probablement tenen molt més a veure amb dificultats en la comunicació que no pas amb una altra cosa. També els equips han patit i estan patint molt en aquest context. Com ho fem, per exemple, per donar-hi suport? Però també, més enllà d'aquesta mirada de la persona, de la família i dels equips, també des de la perspectiva territorial, com ens organitzem. I això ve una mica també a dir exactament el mateix. Una altra proposta que, de fet, vam desenvolupar abans que aquesta, i és una mica el que us havia d'explicar avui l'Olga Rubio, és que també va semblar molt necessari. Això, bàsicament, va partir d'una cosa que jo crec que tots coneixem i hem vist, que a partir d'un moment es va començar a fer tot un procés de presa de decisions d'entrada o no entrada en un context d'unitats de cures pal·liatives, de cures intensives, en relació, diguéssim, potser a criteris poc consensuats, ja fos per facilitar o ajudar els professionals, però també per donar un framework de decisions. Es va consensuar també amb un pilot de societats científiques de tot l'estat espanyol, realment eines que poguessin ajudar en aquest procés de presa de decisions, que a més són presa de decisions realment en situacions molt doloroses i estressants, tant pels professionals com per les famílies, com, evidentment, per les pròpies persones. Algú dirà, però això realment ha servit d'alguna cosa? Probablement per respondre a aquesta pregunta hauríem de parlar amb les persones que ho han estat utilitzant, però sí que és cert que d'alguna manera, si més no, ha ajudat en un context de molta incertesa a donar algunes respostes concretes també. Deixeu-me dir que també, per exemple, això ha sigut motiu de denúncia a la Fiscalia General de l'Estat, és a dir, hi ha persones que haurem d'anar o s'haurà d'anar a respondre bàsicament perquè algú que li ha semblat que això era una aberració. Ningú va dir que fos fàcil tot això. I ja per acabar, així us ensenyeixo una mica el temps, jo crec, a mi m'agrada aquesta imatge, és a dir, jo crec que una mica tots tenim la sensació aquesta, de que després d'un tsunami, com a sistema de salut, o jo us diria, sistema de salut i social, no som com aquest vaixell, que estem embarrancats, d'alguna manera. I potser el que ha passat és que hem estat tan immersos en la dinàmica de l'acció-reacció, és a dir, traient aigua dins la barca, que quan hem aixecat la mirada hem vist realment que potser com a sistema no estàvem ben direccionats i que d'alguna manera això també ens ofereix una oportunitat de potser canviar coses. I, de fet, aquests dies ho he viscut en primera persona, coses que semblaven inamovibles, és a dir, que com a sistema sanitari semblava impensable, realment estan succeint. Això no vol dir que sigui senzill, però d'alguna manera jo percebo també una certa esperança que com a sistema serem capaços de fer els aprenentatges oportuns. Que em sembla, com havíem comentat alguna vegada, seria l'única cosa que seria imperdonable que no fóssim capaços de fer, que és treure aprenentatges i actuar en conseqüència com a sistema. Molt bé, això seria tot. He acabat un minut abans, no queda gaire temps per... Moltíssimes gràcies, Jordi, i moltíssimes gràcies també per l'esforç d'haver hagut d'improvisar i afegir una mica el que havia d'explicar l'Olga, fer-ho tu. Mentre us animeu a fer preguntes, que veig que de moment no n'hi ha, recordar-vos que hi ha aquí l'opció del xat. Jo i l'Ester en tenim algunes, oi,Ester? Jo volia comentar només
donar-vos les gràcies als dos. La Meritxell, que us he comentat aquests 18 pacients que s'estan fent al servei de geriatria del que jo soc part, no? Dir-vos, perquè us feu una mica una idea, són pacients tots majors de 80 i la majoria majors de 85 anys. Són pacients amb perfil, pacients amb PCCs tots ells, o alguns MACA, i són pacients amb la majoria amb un alt grau de dependència, pacients que probablement fas un abordatge molt poc agressiu, no? I realment, aquest senyor que ha explicat, o alguns altres, les millores clíniques, no només radiològiques, sinó clíniques, són espectaculars. Meritxell, jo et vull llançar una pregunta, i és que has comentat el tema de la carcinogènesis, no? Que evidentment amb els pacients d'edat avançada és més baix, no? Ja ho sabem que és més baix, però jo et volia preguntar si, per exemple, hi ha alguna contraindicació en un pacient que ha tingut una neoplàsia, si és un pacient que contraindicaria amb aquesta radioteràpia si ens trobem amb Covid, o hi ha una edat límit? Meritxell? Perdoneu, sembla ser que per sentir-me millor he de treure el vídeo. Em sentiu bé? Sí? Vale. Sí, perfecte. Sí. Vale, gràcies. Sí, no hi ha cap contraindicació amb la radioteràpia. De fet, penseu que la radioteràpia en pacients amb càncer, en pacients grans, és una excel·lent alternativa en molts d'ells, perquè moltes vegades són pacients que no són candidats a cirurgia i llavors es fa radioteràpia per molts càncers, per càncer de pròstata, càncers que en un pacient més jove faria cirurgia, però en els pacients grans has de fer radioteràpia. I, a més, tenint en compte que el càncer està augmentant molt, la principal causa, ja sabeu, que és l'envelliment poblacional, en aquests pacients grans la radioteràpia pel càncer hi té un paper important. I, efectivament, hi ha aquest altre escenari completament diferent, no?, aquesta radioteràpia a dosis baixes, buscant aquest efecte antiinflamatori, sí, hem entrat pacients molt, molt fràgils, pacients amb moltes comorbilitats, pacients que, si no haguessin fet res, jo crec que no tenien possibilitats de res, no? I gràcies a que vosaltres, Esther, i tot el vostre equip del servei de geriatria de l'hospital ens heu donat la confiança, jo crec que com a mínim tenim una alternativa en aquests pacients grans. Sí, gràcies. Gràcies. Esther? Jo també volia fer-te una pregunta, Meritxell. Ja has comentat que a dosis baixes té efecte antiinflamatori, però suposo que les famílies, tot i que sigui en un moment molt avançat de la malaltia Covid, deuen tenir una mica de por que tindríem tots, no? Llavors, quant de temps després de fer aquesta radiació seria previsible que pugui aparèixer una segona neo? I després, una altra pregunta lligada amb això és que has dit que ho donàveu a la fase preinflamatòria. Això ho determina els dies després de l'inici de la clínica? Mira, gràcies, Esther. Les famílies, la veritat és que ens ha donat molt pràctic. Vull dir, ningú ens ha dit que no. Jo crec que és perquè veuen que són pacients que, clar, no hi ha alternatives. El tema de la carcinogènesi, que és un tema interessant, però és un tema que sempre els estudis s'han fet amb dosis altes, realment ja és un terreny molt difícil predir. El que sí està clar que a partir dels 60 anys el risc de carcinogènesi es divideix en una tercera part. Llavors, en aquests pacients, et poso un exemple, de més de 80 anys, clar, igual aquest risc de fer un segon càncer apareix, com a mínim, hi ha d'haver un interval de 5 anys. Per tant, i tenint en compte que ja estem parlant de riscos realment molt baixos. Per tant, jo crec que aquest efecte secundari, que és el que a tots, i jo la primera, ens feia por, jo crec que en aquests casos podem estar tranquils. I després, respecte a el que m'has comentat, perdona, què era l'altre? Has comentat que donàveu la radioteràpia abans de la fase inflamatòria. Dic, això ve determinat pels dies d'inici de la clínica, el 5è o el 6è dia, o com ho determineu? De la pre. Mira, sí, efectivament, Esther. Nosaltres ara hem entrat ja 26 pacients a Reus. Els primers eren pacients que ja estaven, ja havien passat més de 8 dies
des de amb la qual eren pacients realment que jo crec que els agafava molt tardanament. Ara el que intentem és, ja quan tenen la pneumònia i ja comencen amb dificultats respiratòries, ja els entrem. Per tant, són pacients, per exemple, els 2 que avui hem entrat són ingressos d'ahir. Vull dir, porta una clínica, el que dius tu, de pocs dies, perquè pensem que aquests són els que més es beneficien. Molt bé, gràcies. Veig que hi ha una pregunta, per la Meritxell també, que diu, ¿la radioterapia es un tratamiento compasivo? Digo, en Monterrey usamos donadores de plasma como tratamiento compasivo. Nosotros en este caso no hemos hecho un ensayo con uso compasivo, es un ensayo prospectivo multicéntrico y con unas indicaciones claras. Lógicamente el ensayo pasó por los 3 comités éticos de los 3 hospitales de España. Ahora se va a abrir a más hospitales, pero no se ha establecido como uso compasivo. Yo al principio me lo planteé, pero he preferido hacerlo como estudio clínico o estudio prospectivo. Sí, me consta que en México también están incluyendo pacientes. Molt bé. Jordi, jo tinc una pregunta per tu. A veure si mentrestant algú més s'anima. A veure, ja fa uns quants anys que tenim l'estratificació poblacional, els perfils PCC, els perfils MACA, però va haver un moment, quan la primera onada, que molts pacients d'aquests amb perfil MACA, de l'entorn residencial, van ser ingressats en hospitals d'aguts per coronavirus, que jo no sé si realment aquell ingrés a hospital d'aguts els aportava res beneficiós o més aviat al contrari. Què creus que va passar o què hem de millorar? No sé si va ser un tema de pressió social. Una pregunta una mica difícil, Jordi. Però és la nostra impressió, els que estàvem allí, que ens vam trobar amb aquesta avalanxa que dius, ja teníem aquesta estratificació, què va passar? O què et sembla que hem de millorar? Voldria fer una prèvia abans, que és realment dins el constructe de MACA hi ha gent en diferents moments vitals. És a dir, hi ha gent que està en situació d'últims dies, setmanes, però hi ha gent que, almenys quan estaven oberts els bars, encara anava cada dia a jugar a la botifarra amb els seus amics. Llavors, jo crec que la qüestió no és tant anar o no anar a hospital d'aguts, sinó anar per què. I, per altra banda, quina és l'alternativa. Perquè si una cosa està clara és que, siguin quina sigui la situació de les persones, hem de poder donar resposta a les seves necessitats. D'alguna manera, i això és una opinió molt personal, més enllà de la Covid o no Covid, sí que és cert que d'alguna manera, i potser jo crec que ho compartim, jo crec que tots ens hem preguntat alguna vegada, realment serveix d'alguna cosa això del PCC, del MACA, del cribatge? I el que sí que està clar és que probablement realment simplement amb identificar i en el millor dels casos fer un pic no és suficient com per fer aquest model individualitzat. I és en aquest sentit que, clar, si tenim alguna persona, per exemple, identificada, però no hem estat treballant, hem fet aquest procés de valoració multidimensional, la PDA en profunditat, i realment es fa difícil pensar que això pugui canviar els resultats. I llavors hi ha un altre element, que és que pot ser que hàgim identificat algú molt bé, hàgim fet una valoració extraordinària, hàgim fet una PDA on la persona ens diu no, jo quan arribi l'hora vull morir-me a casa, però que arribi l'hora i que aquella persona, pel context o perquè canvia d'opinió, es decideix que potser la millor alternativa no és quedar-se a casa. I això és així, és a dir, la realitat en aquests contextos és voluble. Llavors, jo no gosaria dir, tota la gent que està identificada com a MACA i que va anar a l'hospital d'aguts no se'n va beneficiar. Home, depèn, potser sí en alguns casos, potser no. I al revés, és a dir, també és cert que hi ha persones que potser, d'alguna manera, van anar a parar a l'hospital d'aguts on realment no es va oferir, no es va aportar valor en relació a les necessitats que tenien en aquell moment. Sí. Bueno, jo no em referia més a això que dius, a pacients que probablement el que se'ls podia oferir a l'hospital doncs no
no sé si era gaire diferent a el que se'ls podia oferir en el seu entorn, no? Però bueno, per això I sobretot... entenc que posar una etiqueta no vol dir que No, ja no puguis anar a un entorn. No, i sobretot també jo crec que s'ha de tenir molt present quin és el context de l'hospital en aquell moment. És a dir, estàvem tots fent una mica de medicina de guerra, la veritat és aquesta. De fet, la lògica que es va aplicar, i de fet aquí jo crec que, bueno, d'alguna manera també ha sigut un aprenentatge, va ser una lògica de minimització del desastre, no? Que és el mateix que es fa quan hi ha una gran catàstrofe. No? I jo crec que aquest és un element important quan vulguem analitzar el què i el per què de les coses que es van fer cada moment. Anem molt justos de temps, però veig que hi ha una última pregunta pel Jordi, que si la pots contestar ràpid i ja passem a la segona part. Pregunten, davant un tema de salut pública com és aquesta pandèmia, s'han respectat les decisions dels pacients usuaris? Una vegada més, es fa difícil donar una resposta genèrica. Jo estic convençut que hi ha moltes situacions que no, bàsicament perquè ha passat per davant la lògica epidemiològica, no? de la llibertat individual en la presa de decisions, però també em consta que hi ha hagut moltes situacions on realment s'han fet grans esforços perquè això pogués ser així. Tot això sempre, jo crec que és important, no perdre el context aquest de situació de catàstrofe que espero que no es torni a repetir amb la magnitud aquella, no? de com aquell que diu, d'improvisació contínua i d'acció-reacció sense temps de pensar. Moltes gràcies a tots dos. Comencem, doncs, ja no hi ha més preguntes i anem justets de temps, tot i que això ens ha fallat una ponent, però tot i això anem justos. Comencem aquest segon webinar, que, com us comentava abans, el que volem fer és donar veu a les persones. No? L'experiència de les persones és el centre de la nostra feina, no? És fonamental per determinar si estem donant una bona atenció de qualitat, no? I perquè, a més, el seu testimoni ens apropa una mirada necessària per aprendre d'aquesta crisi que estem patint. Llavors, avui volíem aprofitar aquesta estona per escoltar les experiències dels pacients i dels professionals. Els professionals han tingut una feina fonamental durant tots aquests mesos, però desafortunadament, junt amb els pacients, s'han convertit en el focus principal de la pandèmia. El seu benestar s'ha vist alterat i la pressió psicològica ha sigut molt elevada, i que, a més, com ja sabem, sovint, que ho dèiem abans, molts han passat de sanitaris a malalts, posant en risc la seva salut física i el seu benestar psicològic. Llavors, crec que serà molt valuós i molt interessant escoltar l'experiència del doctor Pérez Castejón, que malauradament es va convertir en un pacient mentre era a la primera línia de treball, i d'altra banda, l'experiència de l'Eva Román, que és infermera, que a més és un dels col·lectius sanitaris que han patit major exposició a la pandèmia del Covid-19. Jo crec que els escoltarem amb molta atenció per saber quin impacte global ha tingut aquesta crisi a les persones i jo crec que hem de fer una visió o una escolta open mind per treure lliçons no només negatives, sinó intentant buscar quines oportunitats de millora podem tenir amb aquesta crisi que estem patint. Gràcies i endavant. Jo us volia presentar, volia donar la benvinguda i les gràcies per haver acceptat explicar-nos la seva experiència al doctor Juan Manuel Castejón. Benvingut, Juanma. Gràcies. Gràcies per voler compartir la teva experiència vital amb nosaltres. En Juanma és metge especialista en geriatria, cap de servei de geriatria i cures pal·liatives de serveis assistencials de Badalona. Els que el coneixem ja sabem que és una bona persona. Empàtic, respectuós, afable, lluitador, digne en la malaltia. Li hem demanat que, donada la seva experiència personal com a metge i com a malalt, ens parli dels factors positius en l'atenció dels pacients amb Covid i dels factors que no ho són tant. I després parlarà la Eva Román. Benvinguda, Eva. Gràcies també per compartir la teva experiència. La teva discreció quasi ens deixa sense la teva xerrada, però afortunadament no ha estat així. La Eva és infermera de l'Hospital de Sant Pau, professora de l'Escola d'Infermeria de Sant Pau i coordinadora de recerca. Empàtica, vocacional, responsable. Quan va veure les dimensions de la onada, va decidir fer surf. Així que va demanar voluntàriament anar a la sala Covid, que és on va estar. Compartirà amb nosaltres la seva experiència i la visió de l'atenció amb els pacients amb Covid. Gràcies als dos. Moltes gràcies. Comencem. Crec que ens has deixat sense paraules. Sí. Deixem que parli la Eva i després voldríem fer-te algun comentari. Gràcies. A vosaltres.
Hola, bona tarda. Em sentiu bé? Perfecte. Sí, ara vaig a compartir la presentació. Es veu aquesta presentació ara? No? No la teniu? A veure. No, de moment no. Torno a fer-ho. La tinc minimitzada a l'escriptori, però ara no veig per com fer-ho. Pol, el tècnic de la societat ens pot ajudar? Ja Ara. està. Perfecte. Sí, ja està. Veieu la presentació? Sí, perfecte. Sí. Sí. Vale, perfecte. A veure, Molt bé. Bé, com ha dit l'Ester, jo la veritat és que després de sentir el Juanma crec que tots estem més que impactats. Bona tarda a tots. Gràcies, doctora Francia, per convidar-me a estar aquí amb vosaltres, compartint aquesta història. Potser quan la doctora Francia m'ho va proposar li vaig dir que potser no era la persona més indicada perquè moltes altres companyes que em consten que estan a la societat han viscut experiències molt dures i que potser podien estar aquí, però ella va insistir que volia el cas d'una infermera que estava fora de trinxeres, així entre cometes, i que s'incorporava a aquesta situació. D'altra banda, quan l'Ester em va dir qui era el meu company de taula, la veritat és que vaig sentir una emoció molt especial, perquè semblava que la vida ens tornava a posar una altra vegada en contacte. Mireu, jo vaig conèixer el Juanma per telèfon. Això era a finals de març i ho explico perquè compto amb el vistiplau del Juanma per explicar-ho. Era a finals de març i una companya, la coordinadora d'un centre sociosanitari que col·labora amb nosaltres en una escola d'infermeria i a la que tinc molt apreci i que sé que estàs aquí veient-nos llum, un petó, em va trucar i estava amb la dona del Juanma per dir-me que el Juanma estava ingressat a l'hospital, ella havia treballat molts anys amb ell, havia trucat a la seva dona per dir-li que el baixaven a la UCI i que no sabia si l'intubarien i que no sabien res més, no havien sabut res més. En aquell moment vaig trucar a la coordinadora de la UCI a veure si em podia donar alguna informació i em va dir, mira, justament el tinc aquí davant, ell mateix ho podrà explicar. I jo vaig juntar els dos telèfons perquè era una trucada personal i vaig juntar amb el telèfon de la feina i en aquell moment tant la coordinadora de la UCI com la Llum com jo vam ser testimonis d'aquesta conversa del Juanma amb la seva dona, que li deia que estava bé, que el cuidaven molt bé i que els estimava molt. Per tant, per mi podeu entendre l'emoció que em suposa veure el Juanma i veure'l bé. Jo soc infermera des de fa 30 anys i fa 10 anys que vaig deixar l'assistència directa a l'hospitalització i em dedico des de fa 10 a la docència i a la recerca, tot i que continuo vinculada als pacients, però des de la consulta externa, no des de l'hospitalització. A l'inici de la pandèmia vaig comunicar a la direcció d'infermeria, a la direcció de l'hospital, em vaig posar a disposició de l'hospital perquè em posessin en el lloc que necessitessin i em van posar a donar suport a la direcció d'infermeria amb els dispositius nous que s'obrien d'UCIs noves i d'unitats d'hospitalització per acollir a malalts de Covid. Però allò no era el que jo volia. Jo em veia que jo havia d'estar amb els meus companys, amb els malalts, que era realment qui em necessitava. I em van col·locar en una sala de medicina interna, la sala B0. La B0 va ser la primera unitat Covid que es va obrir a l'Hospital de Sant Pau i a dia d'avui no ha deixat mai de ser unitat Covid. La meva presentació, com em va dir el Juanma quan parlava, em deia la meva presentació no és acadèmica, jo li deia la meva tampoc, no és gens acadèmica, la meva presentació és completament vivencial. No estic acostumada a fer una presentació així, sempre parlem de dades, de números, de coses objectivables, palpables i avui compartim amb vosaltres alguna cosa que té molt a veure amb les emocions i com les vam
gestionar. He intentat, ja us dic que tot és la meva vivència, no és ni millor ni pitjor, és la meva i us la comparteixo. He intentat distribuir aquesta presentació amb 5 apartats: l'organització i les condicions de treball, el lideratge, el treball en equip, les vivències de la cura i la vivència personal. Afortunadament, no ens havia tocat mai viure una situació així, mai. Els nostres pares, ni nosaltres, ni els meus avis, per exemple, tampoc. Era una situació nova, no teníem formació sobre els EPIs, com ens havíem de posar. Recordo quan aquells primers casos d'Èbola, que vam tenir aquell parell de casos aquí al país i que ens van portar alguns trajos per fer simulacres, o quan la grip A, però això era algo sense precedents. Ens va sacsejar de cop i no sabíem res. El que deia el Juanma de les mirades de gravetat entre els companys, de no saber a què ens estem enfrontant. En quant als recursos humans, es va valorar molt l'experiència, que en el cas d'infermeria que tenien les infermeres amb cures intensives, jo recordo en aquells moments moltes companyes, moltes amigues meves que estaven a la consulta externa i feia anys que no estaven a cures intensives i les van recol·locar. Tot i que la por que hi havia en aquell moment i sortir de la nostra zona de confort, però elles estaven convençudes que era el que havien de fer en aquell moment, estar al costat de les seves companyes. En el meu cas, jo tenia molta experiència com a infermera, però feia 10 anys que no estava a hospitalització. Per tant, tenia un cert respecte de no saber fer bé alguna tècnica nova o d'algun tràmit administratiu, les altes, els centres, com es feien, però això formava part de tot el que és el coneixement empíric, I jo sabia cuidar i això forma part del coneixement estètic. Les meves companyes infermeres segur que saben de què parlo. Bàrbara Carper, una infermera, va definir els diferents patrons de coneixement que tenim les infermeres, a part del coneixement empíric, el coneixement estètic, que és l'art de cuidar. I l'art de cuidar és inherent a la nostra professió, metges i infermeres, és inherent. A tot això es sumava la falta de recursos materials. No teníem equips de protecció en un inici, hi havia canvis organitzatius molt freqüents, el que valia avui ja no valia demà. No pretén ser això una crítica ni molt menys perquè no tinc les dades ni el criteri per fer-ho, però sí de parlar com això va impactar de forma negativa amb les cures. Les infermeres, tot això, aquests EPIs, era una barrera per comunicar-nos amb els pacients i tots aquests canvis podien impactar negativament amb les cures. Alguns metges, parlant amb ells, em van comentar que s'havien quedat molt sorpresos del lideratge que havíem agafat les infermeres durant aquesta pandèmia i que estan agafant les meves companyes. La pandèmia ens ha canviat la vida a tots, però no ha canviat una cosa molt important i és que les infermeres hem estat sempre a peu de llit del malalt, sempre. I això ens ha situat en una posició de privilegi, perquè ens fa que tinguem una visió molt més propera i molt més real del que necessita exactament el pacient. I això ens ha permès posicionar-nos i actuar com a referents de salut per donar resposta a aquestes necessitats dels malalts. I tot això ho hem fet amb un alt grau d'implicació. Totes les imatges que veureu són imatges reals i, a més, les meves companyes i companys m'han autoritzat perquè surten molts d'ells. En aquest cas, comparteixo una imatge de l'Escola d'Infermeria que la vam habilitar com hospital de campanya. Com deia el Jordi en Blas abans, feia medicina de guerra en aquell moment. Tots teníem un objectiu comú, que això, com també comentaven els companys del Juanma, és una cosa que ens ha impactat, algo bo havíem de treure de tot això, Lluitàvem pel mateix objectiu, per lluitar contra la pandèmia. Jo recordo especialment quan estava donant suport per muntar les unitats de crítics i les unitats d'hospitalització, la feina titànica que van fer els companys de manteniment treballant dia i nit adaptant espais, el servei de farmàcia, dotant d'estocs de medicació, el servei de magatzem,
que anàvem allà a demanar material, van estocar totes les unitats amb tot el material que es necessitava. Jo mai he trobat una mala cara, un mal gest, sempre un somriure. I una altra cosa que vull també comentar en aquest sentit és a l'equip de voluntaris. A Sant Pau teníem de 10 a 1 de la tarda cada dia un equip de persones, de voluntaris del carrer que s'oferien per preparar els EPIs que portàvem a les unitats de crítics. I recordo especialment un dia quan ens van arribar les primeres pantalles de protecció, perquè si recordeu, inicialment teníem les mascaretes quirúrgiques, després es van incorporar les FFP2, algunes FFP3, però van arribar les pantalles, algunes empreses que de forma altruista van fer aquestes donacions i jo recordo especialment el dia que vam anar a les UCIs a portar aquestes pantalles i l'equip ho va rebre com si fos un regal de Reis. No demanaven res més, demanaven protegir-se i protegir els malalts. El millor company que hem tingut durant tot aquest temps és l'equip. Durant el temps que vaig estar a la unitat d'hospitalització a la B0, el companyerisme va ser, i el cuidar-nos va ser el nostre modus vivendi. Era el millor que teníem. Em vaig retrobar amb metges, companys que feia molts anys que no estaven treballant de metges com a tal, sinó amb la seva especialitat concreta, infermeres que feia molts anys que també no ens vèiem, l'alegria inicial de retrobar-nos, però en quines circumstàncies ens retrobàvem. I ara entraré en la part més delicada, que per mi més intensa, com vaig viure tot el procés de la cura dels pacients. Mai havia sentit tanta frustració, tanta ràbia, impotència per no poder oferir als malalts que tinguessin la companyia de les seves famílies. Jo crec que és una cosa que a tots els professionals sanitaris ens ha frapat moltíssim. Tot el que havíem lluitat, les infermeres, els metges, tots els professionals, perquè les UCIs estiguessin obertes. En el nostre cas, Sant Pau ja feia anys que tenia la UCI de neonats, 24 hores, la UCI general feia 2 anys i escaig que s'havia obert a les famílies i ara de sobte arribava aquest bitxo, permeteu-me que utilitzi aquesta expressió, i ens mutilava emocionalment d'aquesta forma tan brusca i no ens permetia que les famílies entressin a veure els seus familiars. De tot això m'emporto moltes coses, algunes molt tristes, amb moltes llàgrimes dels pacients de no poder tenir els seus familiars al costat, però m'emporto molts somriures, molta alegria quan connectàvem amb les famílies. Inicialment ho fèiem amb el telèfon, algunes vegades del pacient, com deia el Juanma, ell no podia agafar el mòbil, molts pacients no podien ni agafar el got d'aigua de la miopatia tan severa, i ho fèiem amb el seu mòbil o amb el nostre personal. Després van arribar les tablets i recordo quan connectàvem amb les famílies i els malalts els deien ens cuiden molt bé, ens tracten molt bé, estic bé. I quan penjaven el telèfon, molts d'ells s'emocionaven, no volien mostrar aquesta senyal de feblesa per no preocupar els seus familiars. M'emporto l'agraïment de les famílies. Gràcies per cuidar-los. Això és una cosa que ens quedarà gravat a tots. I també m'emporto una cosa molt especial dels malalts. L'acte de tenir cura de les persones és una cosa ancestral. Els pacients, quan entràvem a les habitacions, els pacients que podien es posaven la mascareta. Ells també ens cuidaven a nosaltres. I respecte a la informació, mai podíem donar per telèfon la informació. No es podia, estava prohibit i de sobte el telèfon va ser el nostre aliat. He vist moltes maneres d'informar. Algunes completament inadequades, fredes, seguint un clitxé, per sort molt poques, però en aquest context és una cosa que hem d'aprendre i que potser haurien de ser 0. Això em va portar a fer un petit escrit sobre això, sobre les trucades, perquè vaig tenir una experiència personal molt de prop. Una vegada amb una dona que esperava la trucada del metge després del marit 3 mesos ingressat a la UCI, cada 24 hores esperant la llamada. Aquesta dona, tot eren notícies sempre molt dures, està molt greu, i un dia que jo estava present li van dir està millor, sembla que avui està una mica millor. I ella va dir gràcies a Déu. I el metge de seguida li va dir no, però no s'agafi això perquè el criteri és molt greu. I la dona li va contestar sisplau,
necessito una llum per poder passar aquestes següents 23 hores fins que em torni a trucar. Això és algo que mereix la pena que reflexionem, no? Com diem les notícies, com les transmetem, perquè aquests pacients no tenen algú que els hi posi la mà, aquests familiars, la mà a l'ombro o que els abraci per plorar, era un telèfon el que teníem. I centrant-me en la meva vivència personal, que tot això que us explico és la meva vivència personal, però ara més amb la meva persona, inicialment, possiblement, i és molt lícit, no? Tenir un pensament de fugir, por al contagi, por en general, perquè no sabíem a què ens enfrontàvem, però hi havia una realitat. Jo tinc un compromís amb la meva professió i tinc una responsabilitat i moral cap a la societat. Això tenia implicacions amb la meva família, reorganitzar-me. En el meu cas, i com algo també molt personal que vull compartir, la meva parella és metge, per tant, us podeu imaginar, durant aquella època, tots dos fora de casa, la filla està emancipada, per tant, durant 2 mesos i pico només per videollamada, però a casa teníem un fill que estava estudiant primer de carrera en aquell moment i 2 mesos sense abraçar-lo, 2 mesos sense donar-li cap petó. Un dia vam arribar a casa, el pare i jo, i ens vam trobar un pastís amb un lletraret que posava "Vosaltres sou els meus herois". Els que sou pares entendreu perfectament la sensació d'abandono que hem tingut els pares que hem estat en aquell moment cuidant a les persones. I els que no ho sou, els que tenien la família a casa, també aquesta sensació d'abandonament. Però, tot i això, jo vaig decidir que havia d'estar amb els meus companys amb optimisme i amb una actitud proactiva. Tot i aquest optimisme, la sobrecàrrega física, psíquica i emocional estava, i això sí que no podia treure-m'ho de sobre. Tot i que vaig pintar moltes mandales a les nits per treure'm aquest estrès i per prendre consciència en aquell moment de la meva persona i enfrontar el dia següent, però això és una imatge de la REA, del meu hospital, imagineu tots els pacients pronats convertits en una UCI, i per altra banda l'impacte en els mitjans, a les xarxes socials, això jo crec que, tot i que ho vam agrair molt, però en el meu cas personal ho vivia com una llosa, no? Tota aquesta pressió que teníem a sobre. Com ens comunicàvem amb els pacients? Això també és una part molt bonica de tota aquesta desgraciada història que estem vivint, no? Ens comunicàvem amb la mirada i ens tenien que posar el nom. Aquí, com veieu, la Rosa, la meva companya, portàvem igual. Ella portava rosa i un cor, jo portava Eva i un cor, i un dia vaig entrar a l'habitació i hi havia un pacient molt gran i li vaig ensenyar, i li vaig dir, em dic Eva, i li vaig ensenyar el nom, i ell va veure el cor i em va dir, Eva Amor. I cada vegada que entrava a l'habitació jo era Eva Amor. Ho recordo amb especial carinyo. Fa pocs dies he llegit un article d'un professor en psicologia, el doctor Rolón, que parlava de que la mascareta no és una barrera insalvable. Ell deia que, amb aquest article, que la boca diu informació, però que els ulls i les celles parlen d'emocions, expressen totes les emocions, i realment no puc estar més d'acord, perquè ara segur que tots hem pres molta consciència de tot el que diuen els ulls, no? I una altra part molt important que em va afectar molt és veure els estudiants d'infermeria. Jo vaig tenir l'oportunitat d'en aquell moment tenir 2 estudiants a la sala B0, que feia pocs dies eren les meves estudiants i en aquell moment eren les meves companyes. De 83 estudiants que s'han graduat aquest any a l'Escola d'Infermeria, 53 es van prestar com a auxili sanitari. Cap a ells el meu agraïment. I això vull acabar amb aquesta... A part, després parlarem d'uns punts febles i uns punts forts, amb aquesta imatge, per fer-nos una miqueta també de reflexió, no? Algo que també tots els professionals de la salut hem patit molt és la solitud dels pacients, que ho he comentat abans, però volia fer un especial èmfasi abans d'acabar. I això de la prohibició de les visites, no? Vam prendre decisions amb l'objectiu de protegir les famílies, de protegir les societats, però si haguéssim tingut el material, haguéssim pogut entrar. Em faig preguntes, no? Potser hauríem d'intentar aprendre alguna cosa de tot això i veure com podem fer perquè aquestes famílies estiguin amb els seus familiars.
el mes d'octubre va sortir un article a la revista Intensive and Critical Care Nursing que deia que l'absència d'acompanyament familiar impacta amb la recuperació dels pacients a llarga estada a la UCI. I com deia la Gemma Via, una infermera de Bellvitge, que conec i aprecio molt, deia que és infermera de la UCI, deia que els pacients necessiten companyia i les famílies necessiten acompanyar-los. Vull acabar amb els punts forts de les infermeres davant d'aquesta pandèmia. Hem mostrat professionalitat, coneixement, competència i tot això amb una entrega absoluta. Per contra, com a punts febles, una paradoxa tremenda, que és que l'any 2020 tots sabeu que l'OMS va declarar l'any de les infermeres i les llevadores i justament aquest any el Covid ha posat de manifest que la falta d'infermeres té una repercussió directa en les cures i augmenta la mortalitat. No vull acabar sense fer públic el meu reconeixement, respecte, admiració i gratitud a tot el personal de la B0 per tot el que estan lluitant i continuen lluitant. I a tots vosaltres, moltes gràcies per permetre'ns explicar-vos la nostra petita història. Gràcies. Moltes gràcies, de veritat. Jo em costa dir res, perquè ha sigut, perdoneu, però ha sigut brutal escoltar el Juanma amb la templesa amb la que has explicat les coses, no t'ha tremolat la veu ni un sol segon. És superadmirable. I l'Eva també, no? Com has explicat, jo crec, ara ho parlàvem amb el xat, jo crec que hem fet una catarsis col·lectiva molt necessària de tot el que ens ha passat, no? I donar-vos les gràcies, de veritat. No sé si heu vist, però hi ha molts comentaris al xat. No hi ha preguntes com a tal, però hi ha molts comentaris que m'agradaria transmetre-us. Mira, Lorena Bajo diu: Joan Manuel, tota la meva admiració per la teva valentia i generositat, compartint la teva vivència. Nosaltres tampoc som ja els mateixos després d'escoltar-te. Una abraçada. Espera, que encara me'n deixo. El Jordi, en Blas, gràcies pel teu testimoni, Joan Manel. No tinc paraules, només puc dir que t'admirem i t'estimem molt. Cristina Farriols, moltes gràcies, Joan Manel, pel teu testimoni i reflexions, per la teva força i perseverança. Endavant. Josep Maria Cancio, un exemple, el Juanma, per tots, totes, però sobretot amb valentia, molt emocionant i impactant al revivir-ho encara. Gràcies, jefe. La Ingrid Bullic, Juanma, gràcies. Leonor, dos testimonis espectaculars, gràcies per la vostra generositat. La Ingrid Bullic, Eva, gràcies. Elisabet, Tomàs, és que me pierdo en tants que n'hi ha. Quin gran exemple. El Juanma contesta, gràcies, Eva. Conxita Barberà, només dir-vos gràcies, sou admirables. José Manuel, em dones moltes forces per continuar, exemple a seguir. Gràcies a tots, a part del Pepe Romero, per l'aprenentatge d'avui, bones lliçons i de coneixement, de reflexions de la professió i de la vida. Maria Pi Figueres, Joan Manel, moltes gràcies per compartir la teva vivència i emocionar-nos a tots. Anna Villalobos, un plaer haver pogut comptar amb la Eva durant la primera onada a la sala Covid. La Maria Pi Figueres, gràcies, Eva, també pel teu exemple. Crec que això seguirà, però et passo la paraula, Esther. Jo tornar-vos a agrair les vostres paraules. Eva, és important moltes de les coses que has dit, però la reflexió de potser pensem què podem fer perquè les famílies estiguin amb els pacients, que això és una gran cura i una gran medicina. Jo us preguntaria 30.000 coses més, però desgraciadament el temps s'acaba i hem de fer 4 pinzellades de les conclusions. Si us sembla, per resumir del que hem parlat, la valoració seria important fer, ja sabem, la valoració geriàtrica integral i diagnòstica situacional per poder decidir conjuntament amb les famílies quin és el nivell assistencial i com adequar el tractament a aquestes persones. Pensar en la radioteràpia com a alternativa en les persones d'edat avançada amb Covid que no tenen altres alternatives terapèutiques. Pensar, gràcies al testimoni del Juanma, que darrere de cada persona que atenem amb Covid hi ha tota una història personal, familiar, de companys de feina, d'amics, que potser això també ens ajudarà, ara que estem cansats, a tenir més força i més paciència, perquè darrere de cada persona hi ha una història.
I, per últim, la infermeria que lidera i, sobretot, una part molt important que és l'art de cuidar. Gràcies per les vostres presentacions, gràcies a totes les persones que heu assistit a aquest webinar i jo particularment he disfrutat. No sé si vols dir alguna cosa, Esther? Moltes gràcies a vosaltres. Res més, ho has dit tot perfecte, Esther. Moltíssimes gràcies a tots. Esperem que hagueu gaudit tant com nosaltres i doncs ens veiem al proper webinar, que és el 26 de novembre, amb les comunicacions orals. Gràcies a tots. Una abraçada. Gràcies. Adéu. Adéu.